Producte clau Neptang, conca i refinador de xocolata JMJ40. Senzill d'operar, mantenir i tenir estàndards de qualitat artesana. Posant els materials al forat de càrrega i aquest funciona per si sol. Escalfa, estritura, refina, oxida els productes volàtils. Els ingredients es converteixen en una textura fina i suau. Els nostres productes van de 40 a 3.000 quilograms. Neptang té 22 anys d'experiència, amb clients de més de 100 països. Donem la benvinguda a compradors globals.